us esperem a tots a la comarca Alada. Els joves tenim una cita a l'octubre a Penelles i tu t'enamoraràs sota les estrelles. La comarca Alada, al costat de casa, sí, serà una passada. Falta ningú. L'any passat va estar de collons a Ivars de Noguera i enguany junts ho repetirem com si fos la primera. Saps molt bé que disfrutarem i serà un festival que toca la tràfic i els lacs, hi ha ganes de ballar. La comarca Alada, al costat de casa, sí, serà una passada. Només si vens tu, sí, i no falta ningú.